fills de puta! Quin cabró. A veure si així aprenen els altres. Sí, això segur. La por ja la tenen. Bueno, em piro a pixar. Jo també m'estic pixant. Quan vegin el seu cap en una pica... Com? Ordres de dalt. Però si tampoc han fet res dolent. Joder, que m'és igual el que els hi passi. Però creus que és per tant? Mira, nosaltres no pensem, nosaltres actuem. Si no, acabarem igual que ell. A més, no sabem més que carn per a porcs. Sí, per als porcs. Ostres, que s'escapa! Ves per allà. No tens escapatòria.